Una cosa, estimades. Parlem de la mort? A veure com ho faig perquè no em tremoli la veu. La veritat és que no sé molt bé com em relaciono amb la mort i penso cada dia, li tinc molt de respecte. De fet, mira, mira, se'm posa la pell de gallina. Jo diria que tenir una relació sana amb la mort és bastant difícil. Sempre ha sigut de les que es posa tensa quan veu una ambulància, tot i que em costi moltíssim no mirar. La paraula mort em va obsessionar de seguida. Em recordo mi mateixa de ben petita fent carreres al carrer i posant-me a prova. Si en menys de 30 segons no arribes a aquell portal, et moriràs. De petita em tocava el cor així per assegurar-me que no s'havia parat. També li tocava el meu pare, a la meva mare. Fins que un dia la mort va arribar a casa, va tocar la porta. I aleshores vaig ser conscient del tot que la mort està entre nosaltres i que si hi ha vingut una vegada, què et fa pensar que no pugui tornar? Des d'aquell dia sóc hipocondríaca. Passo per sota una bastida, canvio de cera. Vaig caminant pel carrer i penso, ara encara on testa el cap i em moriré. M'encanta Crims, però evidentment no puc dormir sol a casa perquè sense cap mena de dubte hi haurà un assassí amagat dins la nevera que em matarà. Si el meu pare agafa un avió, rastrear Torbuelos i a seguir la ruta les hores que calgui. Si fa 5 minuts que la meva germana no m'agafa el telèfon, mobilitzo a mitja ciutat. Si tinc artèries, es poden obstruir. Si tinc cor, pot deixar de bategar. Si tinc cèl·lules, potser són cancerígenes. El sistema sempre pot fallar. En fi, estic bastant malament del cap. De fet, preparant aquest programa he tingut 3 parades cardíaques, 2 ictus i una malaltia degenerativa als ossos, per exemple. Ah, sí! I un tumor al coll. Una por irracional, un rebuig absolut a les 4 lletres que composen aquesta paraula i un munt d'intents per connectar la vida amb la mort, per voler entendre què passa, per voler saber què hi ha més enllà. Total, que ho porto fatal. I el més fort és que moriré. Morirem tots. I tu també. Així canviem de tema. Ens falta llenguatge. Ens costa apropar-nos-hi. És difícil saber com acompanyar una persona que ha patit una pèrdua, com donar el condol. Si veiéssiu amb les cares que em mirava la gent quan vaig perdre ma mare, sembla que ho estiguessin pensant ells pitjor que jo. Però, estimades, no sé vosaltres, però és que jo vull aprendre a viure, però també vull aprendre a morir i, sobretot, a conviure amb la mort. Com pot ser que a aquestes altures la mort encara sigui un tema tabú? Es pot viure la mort amb sobirania i consciència? Seguiu, som provisionals. Què feu quan arribeu als tanatoris? A qui mireu? Què dieu? Què pregunteu? Com abraceu? Com vivim la mort, els catalans? Podem fer un mor del final de les nostres vides? Episodi dedicat a les estrelles de la família. Perquè lo d'estrelles i en el cel, això m'agrada, això no ho vull canviar. Soc l'Alba Riera, benvingudes a la Torre. Quina tonteria porto, si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes, no vull perdre més el temps, xau. No vull perdre més el temps, no vull perdre més el temps. És fort perquè el tema que toquem avui ens toca absolutament a tots, perquè sí, nois, totes morirem. Així que avui toca parlar de la mort, això sí, després, per si de cas, jo sóc de les que anirà a posar una espelma a la moreneta, no sé si cas, clar, tampoc vol dir que vulgui morir, vale? Una cosa és parlar-ne, l'altra és voler morir. Vale? Avui m'acompanyen diferents tertulians, de fet, molt diferents entre si, per això ens agrada tant aquesta taula, tenim moltes ganes d'escoltar-les a totes. Al meu costat tenim a Marc Serrats, repetidor de la Torre, sí. Humorista, guionista, escriptor, de fet, acaba de treure el llibre Tot el que no sigui morir-se. Per tant, justificadíssim que avui ens tornis a acompanyar. Això vosaltres sabeu. Al seu costat tenim a la Júlia, Júlia Ventura. Hola. Que ets actriu, sap que a l'Instagramer m'han posat per aquí, que m'ha fet bastanta gràcia. A més, està molt bé perquè tu, i això ho llegeixo textualment perquè és cita teva, eh? Es defineix com la huerfanita de confiança del seu poble. Ai, filio, hermana, t'entenc. Al seu costat tenim a la Carlota Rubio, periodista, coordinadora del Quadern del País i una persona que li hem tirat moltíssim la canya perquè vingui, això és veritat. I al final, amb aquest tema, ho hem aconseguit. Visca, tenim a la Carlota Rubio. Al meu costat m'acompanya la Raquel Memba. Raquel, quina il·lusió que estiguis aquí. La Raquel és infermera, de fet, acompanya la gent al final de la seva vida, cures paliatives. Té un podcast que es diu Curasana Podcast, que us el recomano, on diferents infermeres parlen de la seva professió, que poc se'n parla. I al seu costat tenim el Marc. Marc, com estàs? Molt bé. El Marc és actor i, a més, també és orador de funerals. Ell, una mica, també treballa amb la mort, però tu acompanyes els familiars i els amics al final de la vida. O sigui que tenim aquí molta varietat. Abans de res i per començar, m'agradaria preguntar-vos si vosaltres hi penseu molt en la mort, si és un tema recurrent. Cada dia. Jo cada dia. Totalment. No, Carlota, vull ser tu. A mi m'ajuda a significar una miqueta totes les coses que faig durant el dia, que si les mires en segons quina perspectiva són absurdes, el fet de pensar que, bueno, que hi ha un moment que això s'acaba, d'alguna manera, bueno, personalment ho utilitzo a nivell de dotar-ho de sentit. Vale. Bueno, i relativitzes molts problemes, també. Mm. Bueno, és per el que em serveix. Avui volia venir moto, només tenia el cotxe... Oh, quin gran drama. I la mort en si, la mort com a idea, com a concepte, genera
en tema bon rotllo, mal rotllo? És a dir, quines sensacions? Sempre és la gent que té més... Jo sempre tinc la sensació, o sigui, jo, la meva trajectòria d'infermera, aquest tram, que, o sigui, el poc temps que porto ara fent aquesta feina de paliatius, no havia vist l'energia d'un equip com aquí. O sigui, la gent que treballa amb la mort és la que li sí, posa sí, no, més no, vida, no. Diguem-ne. Li posa més vida. Més energia. O sigui, com que, valorem doncs, dinar junts i no fer plans. I jo, en altres llocs on havia estat infermera, ara si m'escolten em diran, però és veritat, la gent estava una mica més amargadeta. Bueno, és que suposo que no és el mateix això que deies tu, no és el mateix normalitzar que relativitzar sí. o frivolitzar. Exacte. Jo crec que la frivolització, al final, sempre el que fa és com tirar terra damunt d'una cosa per no donar-li l'entitat que té, i en canvi normalitzar alguna cosa o quotidianitzar-ho. En el meu cas, per exemple, jo m'he criat en un entorn molt ampli, amb una família, conceptualment família, molt, molt gran, llavors jo he anat amb molts enterros i a mi sempre se m'ha transmès aquesta normalització, aquesta quotidianització de la mort, però que fa que la tinguis present, que no sigui un tabú del qual no pots parlar, que sigui traumàtic, que sigui dramàtic, però que aquest dramatisme formi part d'una cosa del dia a dia, com podrien ser d'altres, que no tenir... És a dir, no tenir una por excessiva al sofriment, que al final és una cosa inevitable. A mi em fa molta més por que es mori tothom menys jo. Sí. A mi em fa molta més por quedar-me l'últim, que quedar-me sol a la festa, que no passi jo el primer que marxa. És a dir, que morin els altres. A mi això em fa pànic. Jo sí, estic fent un treball com perquè cada vegada allò, normalitzar-ho més, perquè també passarà. Sí, no creieu vosaltres que ens fa... O sigui, creieu que ens fa més por la mort quan som joves o quan som grans? Perquè mentre ho parlàvem a la redacció, comentàvem que una cosa que ens encanta és la manera en la que té la gent gran de viure la mort. Per exemple, la meva àvia era com, ai, se ha muerto la Paquita, se ha caído por las escaleras, la pobre, con lo que ha sufrido. Next. Què eres, macarrones? Aquell creu al carrer per dins, no? Aquell creu al carrer tranquil·lament per dins. Sí, perquè... I dir, no em ve d'aquí, no em ve d'aquí. No em ve d'aquí. És increïble, tio. Exacte. Jo crec que és una cosa molt fundacional, no? Quan ets petit, el moment de donar-te'n, i bueno, també depèn de com t'hagin educat, però el moment de pensar que la gent es morirà, i si... Jo, per exemple, m'he criat en un context cristià, i llavors la idea de dalt, i llavors els morts m'estan mirant, però aquest moment de sentir aquest pànic a tot arreu i després baixar-ho, crec que en general és una cosa que passa als nens, no? Vas de romantitzant, perquè al principi ets una estrella que te'n vas al cel, que a mi m'agrada quedar-me amb aquesta idea, però jo de petita moria, era una estrella preciosa que m'anava al cel. Vale, heu dit que no us feia molta por i tal, però fent una mica de teràpia de la mort, diguem-ne, a vegades us passen pel cap com pensaments irracionals al voltant de la mort? Sóc l'única que em passa? Constantment. Vale, gràcies. Sí, quan agafo la moto, sempre, però és que a més hi ha moments que jo què sé, estic als passos de peatons i penso, buah, i si ara m'atropellés... Sí. I si ara No, creu, saps, i m'atropella un cotxe i penso, ulo, no, que i si passa, saps? Jo penso... Com a víctima de la situació, sí, de morir, tal, i buah, no, i després tinc por de que aquesta profecia s'autocompleixi i em passi, i llavors és perquè com... Per haver-ho pensat, l'he invocat. Jo agafaria això i li dono una altra volta, crec que amb la Carlota hem coincidit, que és la porció aquella, no de si m'atropella l'autobús, de dir, i si ara... I si em tiro l'autobús? Aquell punteig a l'andana del metro de dir... Però és lliure el vir, això. És una mica... Tinc la possibilitat. I si ara la vida a 20 persones, que és la meva família, que cada vegada t'estima. Tinc el poder d'ara creuar una línia vermella i de cop i volta convertir tot el meu entorn en un desgraciós. I si demà no vaig a currar? Una, dos, tres. Pam. Vosaltres també. No, a mi m'ha passat conduint. A mi conduint m'ha passat de dir, si ara jo fes... No? Ara em fes un volantazo, què passaria? A tomar pel cul, eh? I ja està. I a vegades et sents com perquè penses, estaré boja? O sigui, està bé perquè veig que tothom ho pensa, perquè a vegades penses, seré l'única que pensa això realment. Bueno, ojo, jo realment, o sigui, primer se'm va morir la mare i a mi després se'm va morir el pare. Pues tenia com aquesta por irracional de, guai, si es morís el meu pare, tucu. I el que va passar és que a més es va morir el cabron el mateix dia que ma mare. I vaig pensar, no m'ho puc creure. O sigui, el mateix dia els dos? Sí. Em sentia com... una superheroïna, però en plan mal, com molt villana, per haver-ho invocat. Això és una màquina de generar narratives, que se'n moren el mateix dia. Sí, em sentia la protagonista de la història d'una pel·lícula. Això explica molt el pas de zebra que deies. Sí, haig de dir que ara que dius això de ser protagonistes de la història, crec que també és important parlar del dol i del condol, també, perquè en el meu cas, que també se'm va morir la mare, i haig de dir que jo també tenia pensaments molt recurrents amb la mort, i durant una època em vaig sentir ultra culpable, en plan, tot gira al meu voltant. Sí que és veritat que hi ha una cosa també com egoica
en la manera que tenim a vegades de parlar de la mort. Us heu imaginat el vostre funeral alguna vegada? Sí, sí, tant, sí. I tant. Uf. Això és una cosa sí, forta. I les cançons sí, que escolliria també. I qui ja dirà? Ai, quina manera. Exacte, el protocol. I evidentment dius, ostres, aquesta cançó al meu funeral m'imagino tothom ficant-se de peu. Ui, de vist és moltíssim. I al final veuries que al meu funeral potser hi haurien tres persones. Tres persones amics. Bueno, però tu tens la capacitat de fer el millor funeral de la teva vida, mai millor dit. Tens tota la info. Saps què és el que funciona perfectament. Tenen molta pressió els que ho han organitzava, haurien de sí, tindria molta pressió. Sí, he tingut pacients que han fet guapíssim. Això. Per tant, funerals en vida. Ah, funerals en vida. Oh, sí, sí, sí. O sigui que, bueno, clar... Que, una nova de guito, això, no? Bueno, no, que saps que moriràs, llavors... Ah, vale, ho fas abans de... Ostres, abans de morir. Em sembla que saps que et moriràs, clar, sí, sí, clar. Pensava que era com en plan... No, una persona que ja està en un tractament pal·liatiu i que decideix, doncs sí, fer un... És que ara hem tingut una pacient que ho ha fet i llavors ha convidat a tota la seva família, els amics, i ha fet un funeral on ella hi era. I això on es fa? Han llogat una sala. Llogues una sala, lloguen una sala, hi ha gent que ha parlat, ella va parlar, bueno, sí, sí. I hi ha gent que plora i hi ha gent que... O sigui, es viu la mateixa energia. Clar, hi havia barreja. O sigui, com ens ho va explicar, hi havia barreja. O sigui, hi havia qui plorava, hi havia que estava com, bueno, doncs que bonic que ho puguis fer tu aquí, no? O sigui, ella més va decidir què volia, no? Vull dir, vull que parli aquesta persona, vull que... No. A mi em genera una sensació molt estranya, això. És a dir, no dic ni sí ni no, però m'interessa més no el funeral en vida, sinó... el lapse de temps de després, diguéssim, clar, la pila que et queda, no? La gent et pot trucar o ja no et pot... Sí, ja m'he acomiadat de tu. Ja s'han acomiadat. Bueno, normalment... No estem preparats per aquesta... Normalment el que passa quan acompanyes al final de la vida també t'adones que els pacients tenen uns desitjos i aleshores quan els van complint, quan els compleixen normalment ja la davallada i s'acaben morint perquè aguanten, no? Aguanten a poder fer tot això que volen fer. Allò que diuen sempre de l'avi la va esperar i fins que ella no va venir d'Austràlia que estava viatjant no es va morir. Que això passa, o sigui, tinc casos al voltant que realment passa, es confirma. I de fet, de vegades, quan veiem pacients que estan patint, no a nivell físic, sinó a nivell emocional, i que llavors els preguntem, tens algú pendent? I quan hi ha algú pendent, sempre estan allà perquè encara hi ha alguna cosa que no han resolt. I vosaltres, que també com a infermeres de pal·liatius, si té alguna cosa pendent en el que podeu ajudar, intenteu que això sigui. Si feu tres feines en una, vosaltres? Sí, sí, bueno, sí, o quatre. No sé, moltes. Sí, sí, ho intentem. Si hi ha, no sé, doncs, familiars que no es parlen, relacions amb fills que de vegades no són bones, nosaltres diem, doncs, què et sembla, no? Si un dia ve, parles, pots... I es resol tot, el llit de la mort. I es resol tot, sí. Es resol tot. Vosaltres diríeu que us la van explicar bé, la mort? Com us la van explicar, també? No estem preparats per la mort. No, és un tema que per molt que t'ho expliquin, per molt que... Sí. No sabem què hi ha després, no? Pots arribar a pensar, pots arribar a imaginar, pots tenir ideologies que, bueno, doncs que s'acostin a poder, no?, identificar alguna cosa que pugui haver, però... O sigui, tu dius que és el fet de que sigui una cosa desconeguda el que fa que no ho normalitzem del tot, perquè mira que... T'ho expliquen quan ets petit, que potser et tranquil·litzen durant una època, sí, però a mesura que agafes consciència te n'adones amb la desidealització dels pares, dius, però si ells tampoc tenien ni puta idea del que m'estaven explicant, llavors tota aquesta angoixa torna, diguéssim, d'alguna manera inclús augmentada, perquè ets conscient de que el que vivies quan eres petit potser era una cosa que els pares t'havien explicat també sense coneixement. Sí, sí. Jo acostumo a veure que hi ha més tranquil·litat en el final de la vida, No dic que al llarg de la vida no sé com ho han viscut. I clar, jo els agafo de vegades un mes només, no? Llavors jo tinc la sensació que la gent que creu que hi ha alguna cosa més, hi ha una pau diferent que la gent que no hi creu. I hi ha un moment en el que penses, bueno, més enllà de que sigui veritat o mentida, quina utilitat té per mi el fet de que jo cregui que hi ha alguna cosa? Aleshores, crec que més que també és important centrar-se en la utilitat social de pensar si hi ha alguna cosa després o no. Hi ha un punt del que li vagi bé. Sí, la vida ja em cansa. Bueno, t'haig de dir que li poses bastant humor a l'assumpte. De fet, abans quan t'he presentat, t'he dit que tu deies a tu mateixa la tu huérfana de confiança del poble. El fet de tractar la mort amb més humor ens ajuda també com a societat. Sí, no és frivolitzar. És... Home, jo crec que tinc el dret. No, vull dir, o sigui, ja que m'ha passat el que m'ha passat i que, per exemple, vinc d'una comunitat, un poble molt petit on tots ens coneixem entre tots i és algo que he sentit que em definia sense que jo ho escollís, llavors dic, hòstia, doncs, almenys poder-ho jugar a favor meu, poder-ne fer humor, perquè, o sigui, qui viu amb aquesta realitat sóc jo, no la veïna que cuchichea o... No? Llavors, bueno, doncs fem-ho venir bé. Jo crec que, a més, pels difunts que tinc, els hi semblaria estupendíssim i riurien a saco de les bromes que faig, llavors. Clar, tu dius que tens el dret, diguéssim, de fer broma degut a la teva situació, que, cert, tens a cap mena de dubte,
però també és cert que, diguéssim, la mort és potser l'única cosa sobre el que tots tenim dret a fer-ne conya, perquè és algo passarà, perquè ens passarà. Ens passarà. Vull dir, si hi ha una sola cosa que crec que tots podem fer-ne comèdia a parts iguals, és justament el fet que ens hem de morir. Totalment. Alhora no passa gaire, no? Vull dir que hi ha un sentiment de vergonya sempre. Vull dir, en realitat, a vegades donen el condol que d'alguna manera dius, em sap greu, això que ha passat, no? Com hi ha aquest... Està molt bé que recuperem el tema del condol. Aquí podeu dir el que vulgueu, però creieu que sabem gestionar el condol? No. Com a persona, tal, és bastant vergonyós. Estaràs d'acord amb mi, Júlia. Hi havia moments, almenys, quan va morir la meva mare, recordo com dos moments molt clars. Un que va ser durant l'enterrament, que el meu pare va demanar, doncs, fer ell una mica, doncs, tot l'acompanyament de l'enterrament, fer una mica com de conductor, i va començar dient, això no serà un enterrament de pena, serà un enterrament de glòria. La gent es va posar superincòmode, que a mi em semblava la cosa més maca del món, però és com... I després la gent va anar entrant amb la cosa, però hi havia violins, música, tal, i la gent es va anar relaxant, però hi havia certs sectors familiars i tal, a qui els estava incomodant moltíssim la situació, no? I és com, bueno, som nosaltres els que hem patit aquest dolor, deixa'ns viure com vulguem. Que era curiós que fos més incòmode per la gent a qui no li ha passat de manera directa que per tu qui li està passant, no? I una altra situació, que era en general a l'escola, que quasi bé jo els havia de dir les meves amigues, per cert, estic bé de lo de la meva mare, eh? Ara m'ha passat això, perquè hi havia un silenci absolut. Recordo, el meu primer enamorament a l'institut va ser amb el nen que em va preguntar com estàs de lo de teva mare, perquè per mi va ser un nen madur, amb un nen madur, i algú viu aquí. Gràcies, no? Llavors, és molt curiós com ens comportem amb el condol. Diríeu que en sabem? Jo crec que costa. O sigui, inclús jo que ho agafo sempre des del bon rotllo i de no enfonsar-nos en la misèria, la gent es talla. I és com... Has de fer tu l'esforç. Clar. Però si t'estic fent broma jo, o sigui, tia, acompanya'm al cine, recordo com dues setmanes després que se m'havia mort el pare, acompanya'm al cine, per favor, estic una mica trista, se m'ha mort el pare, vinga, va, saps? Però ho vaig amb to de cunyeta. Tia, no em diguis això. No, sí, clar, no em ratllis. No, però no facis aquestes bromes, Júlia. Joder, em prohibeix. Sí. Se m'ha mort a mi. És molt cultural, jo crec. No? També ve una mica del respecte cap a la persona, depèn de si la coneixes més o menys, evidentment, no? Però sí que genera un moment incòmode, m'ha passat inclús amb persones que vull dir, properes, no només amb la meva feina, sinó de tenir que anar a la persona i no saber ben bé, doncs, ostres, no sé si parlar-li ara, ja li escriuré demà, ja li preguntaré com està en un altre moment, perquè no saps mai aquella persona com està, no? I has vist alguna situació, diguem-ne, còmica, surrealista, dic, perquè també en els tanatoris és que deus veure absolutament de tot, entre que es barreja burocràcia, mort, o sigui, bueno, un còctel, emocions, famílies, herències... Uf, tema complicat. Ja per fer un llibre, de fet, o per fer una altra conversa d'això, perquè, sincerament, hi ha moltíssimes, des de discussions enmig de l'oratori, tu potser has de parar i dir, ostres, saps, i a mi m'enganxa, o gent intervenint, o fotent un crit, o gent inclús a primera fila agafant i marxant. Abans parlaves d'alguna discussió, alguna cosa, una vegada me'n recordo que algú em va dir que havia estat... De fet, s'han fet moltes pel·lis de moments de tanatori, que es converteixen en pel·lis còmodes, còmiques, d'amants o gent que de cop arriba allà i allà s'aixeca, o sigui, s'obre tot el pastís. En aquests moments, tu per això com ho gestiones treballant? O sigui, quan hi ha situacions d'aquestes, et mantens, has d'ajudar, se't demana que facis una mica de moderador, també ets una mica Raquel, que feu tres feines en una? Una mica conductor, en el moment en què genera alguna cosa incòmode, vols dir, eh? O que se te'n va una mica de mare a la cerimònia. Sí, evidentment, tu tens una postura totalment neutra en aquell moment on has de tirar a improvisar. Al final també sóc actor i diguis que no, pum, no? És que algun foco, pum, tens que estar com, no? O intentar, o te'n vas del guió, o m'ha passat moltes vegades, de cop i volta estic llegint, dono la volta i a darrere, hòstia, tinc la cerimònia potser d'una altra persona, que m'ha pogut passar quan estic imprimint i tal, i jo me cago en la puta, no? O sigui, dius que és un moment incomodíssim, això com a personal, eh? No m'ha passat mai, per exemple, equivocar-me de nom, menys mal. Això t'anava a dir, eh? Clar, que pot passar. A lo millor tu tens moltes cerimònies en un dia i dius, ostres, jo en aquest fèretre ara aquí tinc, saps? Bueno, errors humans, és que a veure... I ja, clar, són errors humans. A lo millor has tingut un dia de merda o has dormit poc o el que sigui, no? Però sí, i moments incòmodes, doncs clar, hi ha un fotimer, sobretot això, amb tema discussions enmig de la sala. Quan abans us preguntava que no sabem com donar el condol, eh? Vosaltres per això com us agradaria que us el donguessin? És a dir, una mica de solució, no? Com ho hem de fer? No sé, jo crec que no hi ha una manera perfecta, perquè crec que en funció del moment hi ha diferents necessitats. Clar, hi ha gent que opta per sempre...
O sigui, algo que jo he trobat que era molt reiteratiu era sempre oferir l'ajuda, si necessites qualsevol cosa, estic aquí ja, però de què estem parlant? Que no és veritat, parlant? Del tot, no és veritat, de què estem parlant? Qualsevol cosa em donaràs, no sé, em pagaràs tu l'enterro? Vindràs a les 12 de la nit a fer-me així. Exacte, no vindràs. Llavors, segons què, igual no diguis res que no sigui 100% veràs. Hi ha moltes mostres d'afecte, també abraçades, i jo això ho trobo molt bé, però algo que sí que m'ha sobrat com a nivell d'experiència personal és tot això de... Ara tu, forta, eh? Vinga, oi, endavant. Tu, forta. És com que et posen més deures, no? Sí, sí, clar. Se l'han mort els pares. Una tensió emocional... Has de comportar així les emocions. Perquè, a més, et genera com una constricció, una tensió com de... Ara jo he de mantenir el tipus. I et posa com un pes a sobre de... Però malament que estic ara a sobre, no puc fallar amb aquesta fortalesa. Això és més, jo crec que perquè l'altre no sap gestionar la teva tristesa. T'està demanant que no molestis d'alguna manera. És tal qual. Jo crec que jo amb la meva feina he après molt a... escoltar i silenci, perquè a vegades penses que has d'entrar i has de dir coses i has de resoldre-ho tot i ja li has de dir, perquè nosaltres després també fem visites de dol i jo és com escolta, a veure què és el que necessita. Això ho he après molt, jo que xerro molt, però ho he après molt en aquesta feina, perquè és com no saps el que necessita aquesta persona quan entris. Ara entrarem a la teva feina en concret, però Carlota, has dit una cosa que voldria prestar-hi atenció. És com que tu has dit, és com que et diu que no li molestis. Creus que ens fa nosa la mort dels altres i les desgràcies dels altres? Ens fa una mica de nosa? Perquè jo crec que en general no volem... O sigui, crec que aquesta taula sí que hi ha molta gent que la mira molt de cara, però perquè per feina, pel que sigui, però en general no la mirem gaire de cara. Llavors, en el moment en què algú et posa... Vull dir, no? La mort d'algú de la teva família a mi em farà pensar en la meva mort o en la mort de la gent de la meva família, perquè tots som una mica egoistes, no? Però sobretot també el que deia la Carlota de no molestis, de la mandra. Ens fa molta mandra enfrontar-nos al dolor, enfrontar-nos al sofriment. Ens fa molta mandra que se'ns abraci una mare que està destrossada i no sabem nosaltres quedar-nos així com un cagarro perquè no sabem com abordar aquella abraçada. I aquest és el punt en el que crec que és millorable, perquè gestionar la mort cadascú la gestionarà de la seva manera, però gestionar el condol i l'acompanyament, aquí sí que podríem fer-hi una feina guapa que no l'estem fent perquè justament no volem pensar-hi. A mi em costa molt trobar una manera que no em sembli ortopèdica. Vull dir, el clàssic t'acompanyo en el sentiment és com que se m'atreveça perquè són paraules que en el dia a dia no fa servir. Vull dir, no és una expressió orgànica. Ningú entén aquesta frase. T'acompanyo en el sentiment. Com? És raro. Llavors, d'alguna manera, és com... abraçada, però és això, o sigui, peco de lo mateix que estàveu criticant abans, perquè és aquesta incomoditat de no saber ben bé quin és el teu paper. Sí, sí, jo abraçada i si em surt em sap greu, però moltes vegades no, és una abraçada i ja està. Mirada, sí, la mirada que t'acompanya. Heu de forçar una mica, a veure, enteneu-me, forçar la pena o el plor, perquè queda com malament, no? Si no plores en un tanatori. No, el meu germà es va ratllant, el de la meva àvia. A mi inclús em passa al revés, que com que tinc un bloqueig emocional de la puta hòstia, el que passa és que entro als tanatoris sentint-me culpable de no estar sentint absolutament res i ser una carcassa. Aleshores és com que... Bueno, no sé, suposo que ja per la situació hiperventilo ja de normal i allò ja em posa com en un estat que l'altra persona identifica com a pena, però el que necessito és teràpia. Et surt fer bromes, llavors? No. Perquè podria, no? Com fer... És a dir, soc anti... No soc anti-bromes als tanatoris, però que surtin de manera orgànica. La típica persona que diu... Bueno, ja està, ara no sé què... Què estàs fent? No saps, a més no ho saps com està l'altra persona. Està posant-se un parapeto a si mateixa, aquesta persona que fa la broma. Ojo, que jo conec que... Digues. Sí, no, gent que riu als tanatoris. Jo tinc una amiga que li va passar, bueno, que li va fer un atac de riure com de la... Bueno, sí, com de l'emoció dels nervis i li va sortir rient. I se'n va haver d'anar, o sigui, en el moment de la cerimònia se'n va haver d'anar perquè no podia parar de riure. O gent que es posa a ballar. I el seu avi, Sí, a mi m'ha passat, per exemple, no, la persona, bueno, y ahora como a ella le gustaría, escucharemos esta última canción, y me recordo això ja fa un temps, i van ficar Camela, no me'n recordo quina era de cançó, increïble, va ser brutal. Jo no ho sabia més. I clar, de cop i volta, la gent es va dir, cuando zarpa el amor, i la gent es va començar a ballar, venga, levantaos, no? I clar, doncs allò em veus a mi així, no? Dient, hòstia, tio, jo, hòstia, ja... Clar, tu balles o aguantes? No, clar, evidentment, és com quan... És que genera situacions molt estranyes, perquè molts cops la voluntat de la persona que s'ha mort no encaixa ben bé amb el... O sigui, jo vaig al funeral d'un col·lega, ell va triar la música i va posar Chemical Brothers perquè li agradava molt Chemical Brothers, però estava destruïda i estava plorant amb Chemical Brothers. I era com un mix molt estrany. Però em sembla xulíssim, aquesta espècie d'incomoditat i cosa ortopèdica, però alhora molt...
camp de la mort. Què més us falta a l'hora de portar el dol? Ara parlem del condol, però a l'hora de portar el dol, més temps, més litúrgia, a la feina, poder-ho tractar de manera normal si un dia estàs malament no anar-hi, és a dir, com coses concretes que tampoc no hi són. I després, un cop surts del tanatori, el jo, 8. A mi, personalment, m'hi falta, i és una cosa que és molt això de sí que és de tradició més anglosaxona i tal, a mi em falta el trobar-se amb la gent en un context, bueno, no festiu, però sí més relaxat. Sí. Perquè si no és que és molt... És molt, per mi és com una, és una producció en cadena, sí, al final. És a dir, el tanatori uns quants, el cementiri menys, i després cadascú se'n va altre cop a la feina. Sí. Raquel, estimada, abans hem explicat que tu ets infermera i treballes a cures pal·liatives, i ens has dit una mica que la teva manera en la que perceps la mort ha canviat. Diries, des que hi treballes, però tu hi treballes, et faré una mica la pregunta que una mica es fa tothom, com pots, o sigui, com és que treballes d'això? És el que em fa tothom, o sigui, quan algú diu, ets infermera. Ja ho sé, que és de mala educació, però com podem, en realitat? Com puc? No ho sé. Si ho has escollit tu, voluntàriament, jo, de fet, vaig començar infermeria perquè volia ser llevadora. Sí. Oh, o sigui, inici de la vida i acabat al final, que en el fons té la seva... No? Jo tinc una amiga que sempre diu, bueno, perquè jo crec que són com dos moments de la vida molt purs, no? O sigui, com de la puresa de les persones total. I és curiós perquè jo vaig començar dient, sí, seré llevadora, bueno, també el procés és molt complicat, i al final penso, i ara estic acompanyant a la mort, una cosa que no hagués, quan estudiava no ho pensava. Són les dues feines, la veritat, és a dir, llevadores i pal·liatives... Tot el que més... I la Raquel és d'allà. I com és acompanyar algú al final dels seus dies? Hi ha una... Bueno, és... O sigui, a mi no m'agrada dir quan la gent em diu ai, és molt dur. No, és intens. A mi m'agrada dir que és intens. No és dur, perquè no... Quan penso en la meva feina no penso en una cosa dura, però sí que penso que és veritat que és molt intens. Sí, perquè tu entres... en una... que a més nosaltres fem l'acompanyament a domicili, vull dir que té un plus, no estic en una planta de pal·liatius, sinó que estic acompanyant finals de vida a casa, no? Entres a la casa de la gent, amb la seva família, en un moment, doncs clar, molt, molt vulnerable, no? Aleshores, però té una cosa molt gratificant, és que no ho puc expressar, o sigui, realment és una feina que si no la fas, hi ha alguna cosa que no es pot expressar. O sigui, que entres allà i, bueno, no ho sé, és... No es pot posar en paraules. I és possible no vincular-se a les persones a qui acompanyes al final dels dies? És impossible. Sí, és per impossible, mi és impossible. No fer-lo des de l'emoció. O sigui, és una feina és que jo crec que si no ho fas... O sigui, jo crec que has d'intentar trobar l'equilibri perquè no ho pots fer sense emoció. O sigui, no pots ser una infermera de padre sense emoció. Jo crec, eh? O sigui, jo no ho podria estar fent. El dia que jo entro en un domicili, no? I abans no estigui nerviosa per pensar... No? Perquè abans ens mirem sempre la història, no? Repassem, vale, tenia un fill, no sé què o no... I jo estic nerviosa, penso, què em trobaré? Entro en aquest domicili, com serà el domicili, com serà la família? El pacient està informat, no està informat? Si jo en el moment que em passi que estic a punt d'entrar i estic entrant com si entro a comprar al súper, llavors no podré fer aquesta feina. O sigui, crec que no podré ser llavors infermera de pares. Què t'explica la gent al final dels seus dies? Ui, de tot. Fan confessions, la gent. Sí, la veritat és que és molt fort el clima que es crea, perquè quan tu entres al domicili, de vegades el primer dia ja t'expliquen coses que et diuen això no l'he explicat a ningú. És com, uau, no? I m'ho has explicat a mi. La gent fa repàs de vida. La gent fa repàs de vida i sí que moltes persones, bueno, doncs sí, diuen, ai, doncs, no, estic contenta, no? Perquè he fet tot el que he volgut fer. Gent que no, va, això no ho vaig fer. Lliçons que et donen, no? Jo recordo una senyora que era el marit que acompanyàvem i la primera visita em va dir... Em va agafar i em diu, Raquel, no deixis de fer mai res pensant que ja ho faràs a la jubilació. No. I jo em vaig quedar així i li vaig dir, com? Diu, sí, perquè nosaltres pensàvem, no, aquest viatge ja el farem quan ens jubilem. No, mira, aquella caseta ja ens la... I diu, ja ens vam jubilar, en 6 mesos el meu marit li detecten un càncer i en un any és mort. O sigui, i ella em deia, no deixis de fer, diu, tampoc cal que tinguis un desmadre de vida, però, hosti, jo vaig sortir d'aquell domicili pensant, uau, o sigui, té tota la raó. O sigui, que en realitat t'endús els millors aprenentatges de la vida. O sigui... Jo tinc una companya que sempre diu, som egoistes, en realitat, perquè en aquesta feina nosaltres estem acompanyant, però aprenem molt més del que ells es pensen. I viviu petits dols amb la vostra feina? És a dir, suposo que també hi ha pacients amb els que generes vincle. Hi ha pacients que sí que no m'oblidaré mai. Sí, hi ha pacients que sé que es creen vincles perquè és molt poc temps, perquè de vegades hi ha pacients que acompanyem durant molts mesos, però hi ha pacients igual que només estan un mes, dos, com a molt. Però clar, és... Cada setmana et truques, clar, a més ells tenen un telèfon directe en el nostre despatx, vas al domicili i són, o sigui, són visites de més d'una hora.
moltes vegades, no? I clar, crees vincle, és impossible. I arribes a casa i segueix el teu dia a dia. Com ho fas per treure tu de sobre, no? Depèn. O sigui, de fet, ara això si les meves companyes quan ho escoltin em diran. Però de vegades, jo caps de setmana que sé que algun pacient ha estat una mica, que l'he deixat així fluixet, jo de vegades repasso les necrològiques per veure si s'han mort. Uau. Això un cap de setmana. I això moltes companyes ho fan. Perquè és veritat que, clar, hi ha pacients que, ostres, te'n vas el divendres i penses, uf, no sé si el dilluns hi serà, o pacients que ja hem començat una sedació, que ja saps que pues, seran les pròximes hores, no? Pues, jo pensava que no ho faria mai, però jo m'he vist un dissabte a casa meva amb el mòbil i posar-me a les necrològiques per veure si el pacient s'ha mort. O sigui, és molt difícil separar. I és una feina poc valorada, per exemple, teniu suport psicològic no, després? No, no hi ha suport psicològic. No hi ha suport. I fas el 3 per 1. No hi ha suport psicològic i això és una cosa que per mi és un gran error. Jo crec que en tota la professió sanitària, però en aquesta més que cap, perquè al final estàs lidiant amb la mort i és el que dèiem abans, vull dir, tu veus, a vegades acompanyes pacients que tenen les edats similars dels teus pares i que penses, uau, podria ser la meva mare, podria ser el meu pare, i això és dur. A Mèxic viuen la mort com una celebració, de fet tu diries un mem del Xavi no riguis, en plan, en canvi nosaltres no sé què, no? Com es viu la mort a Catalunya culturalment? És que no sé si és català, vull dir, jo crec que... Sí, no sé si defineix la nostra identitat, també. Clar, no, jo no sé dir-te com és a Catalunya en concret, però sí que jo crec que qualsevol manifestació cultural, és que potser és una mica pedant, però tot és mort, en realitat, no? Vull dir que en el moment en el que qualsevol persona es posa com a escriure un llibre o a fer una obra d'art o el que sigui, no. Està pensant en... Vull dir, no? M'imagino que has escrit un llibre pensant que ell pot llegir gent en el futur. Bueno, ja... no sé, si comparteixo la premissa de que tot va de morir-se tota l'estona. Sí. I la creació cultural, una de les coses que més. Jo crec que... Llavors, jo crec que l'interessant... No sé si també com que cada vegada... estem més globalitzats, etcètera. No sé si ens defineix tant la manera com pensem en la mort com a catalans que com a gent que està visquent en un context cada cop més laic, per exemple, no? Perquè potser la manera com pensàvem en la mort quan... Vull dir, abans el creure en el més enllà doncs era una mica doncs, lo comú i abans ara estàvem parlant sobre si més enllà sí o no, llavors de la manera com afrontes la mort, jo crec que d'alguna manera la idea de llegat es va quedant com en el present. Vull dir, a mi el que a mi més m'interessa de com el canvi o com viurem cada cop més la mort és la idea de que el que deixem és en la gent del nostre voltant. Llavors, com apareix, ara penso, per exemple, en l'últim llibre de la Irene Solà, que fa conviure morts, sí. Vius i morts, en realitat el que està... No és per parlar de la mort, en realitat el que està intentant és parlar sobre el llegat i la memòria històrica, de quina manera convivim amb els morts, però en el present. Llavors jo crec que això cada vegada tindrà més presència. Clar, però també, o sigui, sobre el que estaves dient, a mi em venia com el fet de que al final a Espanya arrosseguem una guerra civil amb uns tabús, no?, i amb uns dols no permesos. Bueno, sí, clar, sí, no? Sí. I que això nosaltres ja no ho hem heretat, i sí que és cert que estem com en un punt ja com més globalitzat, però jo sí que tinc la sensació de que hi ha com uns traumes heretats o com unes, no?, bueno, uns resquicios d'això heretat. Jo tinc un avi perdido, no, un avi no, un besavi perdido en una cuneta. Saps? I per això trobeu a faltar rituals que abans teníem i que ara no tenim, com per incorporar la mort col·lectivament i socialment? Per exemple, la castanyada o el Tots Sants, celebrem més Halloween, que s'han portat la part còmica, sí, que el Tots Sants, el Tots i en realitat hi ha, hi ha el Ball de la Mort, a Verges, crec que és, o sigui, sí que encara hi ha com diferents, però sembla ser que estem perdent aquests rituals. Vosaltres us agradaria recuperar-los i viure'ls amb més intensitat? És que estem en un punt estrany, jo crec, en el que, o sigui, volem la transcendència de lo religiós. O sigui, he sortit de funerals laics amb gent laica dient, doncs crec que si hagués sigut religiós, doncs hi hauria connectat més. No sé tu com ho vius fent funerals laics, però perquè d'alguna manera volem no viure en un context sempre, o sigui, obligatòriament religiós, però sí que volem aquest contacte com super transcendent amb la mort, no? Llavors, d'alguna manera, crec que estem intentant trobar l'encaix. Però sí que notes que els catalans porten la mort moltes vegades com una mica en aquest nivell més pla, no? I més sèrio, no vull derruir-me, no, haig de portar els sentiments per dins. Com amb tot. Com amb tot, exacte. Com en un teatre, com en un dinar i tal, vull dir. El català és contingut. I també ho veus amb les famílies, tu? Famílies molt més contingudes. Famílies molt més contingudes, de que inicis de sedació
situació de famílies que estan allà en un pis, 15 persones, i a vegades inicis de situació que hi ha dos i estan allà que sembla que estiguem fent una cosa molt... O sigui, bueno, normal sí que ho és, però vull dir que, ostres, estem sedant aquest familiar. I sí, sí, i que veus aquella cosa com... Sí, del català, que som una mica així. A mi em feia vergonya l'exposició emocional, o sigui, tota la performance, la demonstration, em feia moltíssima vergonya, i de fet també em fa vergonya veure-la d'altra gent. No sé si us passa a vosaltres, però és un xoc. Sí, sí, fa com cringe veure una persona totalment vulnerable. No sé si haurem canviat la manera en la que vivim la mort després d'aquesta tertúlia, però sí que n'haurem parlat una mica, jo crec que ens n'anem allà pensant, i segurament al proper enterrament tornarem a dir em sap greu t'acompanyo en el sentiment i a comportar-nos de manera estranya, però ha sigut molt, molt interessant. M'atreviria a dir que senador escoltar-vos, moltes gràcies a totes per participar-hi. Ara vindrà Guillem Gisbert, tinc els meus dubtes de si sap que jo vaig ser una de les promotores de la mort de Manel sense voler-ho, així que desitgeu-me sort, sí, perquè li demanaré sort. Perdó, li demanaré una disculpa. Endavant. Gràcies, nois. Ànims. Espero no anar sola i que tu vagis sol. Pots deixar-me de seguir, please? Quina tonteria porto. Si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. Fa gairebé un any el grup Manel ens deixava totes sense respiració, a mitja Catalunya, de fet, amb aquells rumors de que Manel es separava. De fet, confesso que totes hi van participar una mica. I avui tenim el Guillem Gisbert assegut en aquest sofà presentant el seu projecte solitari. Hola, què tal? Com estàs? Bé. Moltes gràcies per venir. No, gràcies per convidar-me. També avui parlarem de Guillem Gisbert, però també parlarem de la mort, perquè no t'ha tocat un altre, perquè t'hem convidat. M'ha tocat la mort, doncs parlem de la mort. T'ha tocat la mort. Abans de res, m'agradaria saber si tu ets una persona patidora. Tu ets patidor? Oh, jo soc patidor, sí. Ets patidor. Soc bastant patidor. Pateixo per moltes coses. De moment no m'ha tocat patir per la mort excessivament. Ho agraeixo, realment, però més segurament... Més enllà del normal, a vista, lo normal. Sí, exacte, però vull dir que el meu cervell arribarà un dia en què segurament començaré a patir... Tinc un punt, d'hipocondríac i tal, però jo també. Mort n'he arribat. Hipocondria, m'agrada aquest tema perquè, mira, abans l'he comentat a la tertúlia d'abans i era l'única hipocondria, que jo pensava que hi havia més gent que estava obsessionada tot el dia amb una malaltia. Això passa, eh? Passa, eh? Sí, sí, és comú, bueno, és comú. És un tema en el que hi penses cada dia, diguem-ne? No, em va èpoques. Et va èpoques. Em va èpoques. Em passa que, per exemple, clar, hi ha una part de la feina meva que és molt solitària, no només ara, sinó també en Manel, hi ha una part que treballo a casa i llavors estar sol no és bo per un hipocondríac, perquè és aquest pensament obsessiu que li vas donant voltes i és més senzill. O sigui, quan estàs amb gent, en general penses en altres coses, però és més en aquestes èpoques. I després, quan estic en època de concerts, en època de fer coses, en època de no sé quantos, pues, la veritat és que em distrec i afortunadament no m'agafa tant. Clar, perquè quan estàs sol, bàsicament no hi ha ningú que t'aturi, només estàs tu amb la teva ment. Sí, ja. Si tens una estructura així cerebral, una mica de pensament obsessiu, doncs... Gràcies, no companya, passa. Estic amb tu. Ja. Ets una persona que li preocupa com serà recordat en el sentit de llegat, també, com a artista? A veure, és que és una cosa absolutament impossible de controlar. Ara, vull dir, jo que sé, aquests dies, per exemple, estic flipant, que fa 25 anys això del Carles Sabater, 25 anys em sembla que es va morir, i tu només veus els titulars, aquests anàlisis psicològics absolutament desfassadíssims sobre aquesta persona que va morir amb 37 anys i te n'adones de com és d'absurd. Intentaré, o sigui, m'agradaria molt que no em passés, que s'hi sotmés a aquesta mena d'anàlisi que estic llegint en alguns llocs, però en qualsevol cas tampoc ho puc controlar, igual passarà, vés a saber. És a dir, t'agradaria que les cançons passessin una mica de boca en boca? Per exemple, jo pensava, precisament, no? Balla la Masurca, que al final, per qui encara no l'hagi escoltat, hi ha una part d'aquesta història que és un nen que li ensenya un ball, una persona gran, al final sembla ser que és el nen que es fa gran i transmet també aquest ball, no? Jo pensava, és això el que t'agradaria que passés amb les teves cançons? No, a la cançó es parla una mica d'aquesta manera que tenim de traspassar-nos. Mm. Hi ha un element que parla, suposo, de la tradició i com és una cosa que te la vas passant entre generacions, però en el fons també hi ha una altra part més fosca dins de la cançó, perquè també parla de la raó per la qual aquest nen s'ha dedicat a ballar la masurca, que té a veure amb aquesta cosa de complaure una autoritat i com... Moltes vegades aquesta mentalitat que d'alguna manera busca l'aprovació a partir de complaure, doncs en el cas de la primera estrofa, una autoritat més o menys paterna, i després quan al final de tot ell es converteix en l'autoritat i és els altres que el complauen. No? Vull dir, hi ha la part positiva de la tradició i la part aquesta de que també ens passem les neures, també ens passem doncs, bueno, les coses xungues, no? Va tot junt. Tu quan tens aquests moments de neures, no? Dels que ara parlàvem, no? Obsessiu, com jo, endavant. Què fas com per sentir-te viu, com per sortir del bucle? Hi ha alguna cosa que diguis, encara que sigui sortir, passejar, eh? Home, a veure, a mi caminar, per exemple, m'ajuda molt a rebaixar la neura.
també m'ajuda molt a treballar, eh? Vull dir, treballar, focus. Sí, hi ha una part també que crec que... És a dir, la feina d'escriure cançons et permet estar-li donant moltes voltes a una frase durant mesos a vegades, a una frase, a una estrofa. I per tant és una cosa que la pots fer molt caminant i amb el mòbil, amb les notes i coses d'aquestes, no? Sí, doncs això, doncs perquè he trobat, i des de fa molt de temps, que el tema de caminar em baixa el nerviosisme, sí. Com saps, en aquest programa hem parlat de la mort abans i a la tertúlia, clar, es parlava de diferents tipus de mort, no? També ara parlarem d'aquest, bueno, renaixement o nova vida, Guillem Gisbert, però aquesta fase final de Manel, tu també l'has viscut. S'ha de passar un dol per deixar un grup? Diguem, jo crec que sí que hem tingut una mica de consciència de que era un final de fase, perquè és això, vull dir, sí. no tenim la sensació de que l'haguem deixat, vull dir, quan jo vaig a entrevistes i dic que realment el grup no s'ha separat, no és una frase que la digui de manera lleugera, és a dir, visc realment amb aquesta sensació. I els meus companys de Manel també viuen amb aquesta sensació, vull dir, és un comptem els uns amb els altres i tinc un contacte pràcticament diari amb tots ells. I per tant, diguem, el dol ha estat relatiu, però sí que és veritat que és una cosa que ha estat evidentment molt important per les nostres vides i que des que va arrencar fins fa relativament poc, fa un any i pico que vam fer l'últim concert, va ser una cosa constant, ininterrompuda, i en un moment donat vam decidir interrompre-la. I això, evidentment, no va venir d'un dia per l'altre com una decisió així lleugera, sinó que va tenir, o sigui, hi ha uns motius que tenen a veure amb el fet de que han passat anys, amb el fet de que l'energia del grup quan vam començar i vam tenir molta corda durant molt de temps, però mica en mica, evidentment, de manera natural es va desgastant, i totes aquestes coses, evidentment, ens han anat afectant i hem anat pensant. És que al final és com una vida. Bueno, és com la vida i és com una relació d'amistat. És a dir, nosaltres hem tingut la sort que realment el grup de música ha estat també una relació d'amics, ens hem passat molt bé i realment la relació... És a dir, ens passava això de que fèiem, no sé, un any i mig de gira i després el següent cap de setmana acabàvem per anar de cap de setmana a algun lloc. Vull dir que realment... Que compartíeu laboral en personal, clar. Sí. I llavors ara tota la part personal es manté, i et diria que està millor que mai, perquè vulguis anar treballant en una cosa creativa. Hi ha friccions i bueno, hi ha un dia a dia laboral, que també a vegades és gris i pesat, i en canvi ara està molt, molt bé en aquest sentit. Ara, tot i així, dol per al final de fase de Manel, la sensació de transició cap a algun altre lloc, evidentment, que ja ha estat, i per mi és impressionant, en el sentit que m'impressiona estar fent una promoció i que demà sortint un disco que he fet jo sol o amb altra gent que no han sigut ells. Dol, com tu deies, perquè és un dol, i és així, n'hi ha una altra manera de dir-ho, però tu diries que ets una persona especialment nostàlgica o la part nostàlgia la portes bé? Bueno, jo crec que hi ha molta part de mi que, és a dir, fins i tot en les cançons o en el discurs públic parlo sobre, diguem-ne, la intento controlar, però si en general quan intentes controlar alguna cosa és perquè l'has de controlar. Vull dir que evidentment, diguem-ne, el passat i això, vull dir, el tendir a donar-li voltes al passat és una cosa que sí que la tinc dins. Ara parlem de tu. Guillem Gisbert, aquesta nova etapa, nova vida, t'atreviries a dir? No, al final hi ha moltes coses que són molt, molt semblants. Sí, hi ha coses que t'emportes de l'altra vida, diguem-ne, i te l'endús aquesta. No, hi ha hagut una part que jo, és a dir, en el moment en el qual vam decidir que era un moment, un moment adequat per interrompre, diguem, l'activitat amb Manel, cadascú, una mica, devia imaginar-se una mica quins eren els passos que volia fer per fer coses com a individu, diguem, no? I jo, no sé, sembla, o sigui... No havia tingut mai de jove un enorme desig o una vocació clara de dedicar-me a això que m'he dedicat, però després amb el temps m'he anat trobant còmode, m'ha anat agradant i no tenia la sensació de voler interrompre. Vull dir que jo tenia més o menys clar des de que vam començar a parlar amb Manel de que pararíem, de que jo volia seguir fent cançons, escrivint-les, cantant-les i aquesta cosa. I per tant, diguem, possiblement, dels quatre és el que en el fons ha acabat una línia més continuista. Llavors, evidentment, és tot molt diferent si no treballo amb les mateixes tres cares amb les quals he treballat en els últims 15 anys. Per mi mai, o sigui, escriure cançons per mi havia estat fer-ho, o sigui, jo no feia cançons, jo feia cançons amb el Roger, amb la Ramona i amb el Martí. Clar. Ha sigut la manera que he tingut de fer-ho. I per tant, ara, treballar amb productors i anar jo als llocs i agafar el telèfon i quedar amb aquest i després reservar l'estudi i comprar un bitllet de l'AVE i no sé què, totes aquestes coses, ha sigut una cosa que ha sigut una novetat i que ho he disfrutat bastant. No tot, i en parts de, diguem, de la part de
de producció que, per exemple, era una cosa que jo no forma part, diguem, del meu caràcter. En principi soc una persona despistada i una persona que no pensa en aquestes coses. I que són feixugotes, aquestes. Bueno, sí, que foten pala, exacte. Però també m'ha agradat el sortir al rol. El grup també té una cosa molt curiosa, que és que et bloqueja molt els rols. És com que cadascú és com... Un és l'expert en informàtica, l'altre és l'expert en ganivets, no? I llavors és com que he hagut de, diguem-ne, assumir papers que en general els feien altres, els companys meus. Per tant, sí que és una nova etapa, un nou descobriment. De tu mateix, sí. Dic? De tu mateix. Bueno, ara ja saps, sí, que pots produir. Ara ja saps que ets un bon productor. Ets un bon organitzador. Ara he pres a comprar... Això, amics del Guillem, que ho sapigueu, perquè si heu d'organitzar viatges, ara li podeu demanar a ell que els compri, que aquesta part també sempre fa molta mandra. Tu has sentit també com haver-te presentat de nou com a artista? Clar, perquè és difícil com presentar-se sent una persona a qui ja la gent coneix. Hi ha moments molt estranys. Diguem, no tinc la sensació que m'hagi de presentar, però sí que per mi el fet de... que hi hagi un compte de Spotify que es digui Guillem Gisbert, a mi em fa molt estrany. I jo, en ma vida havia fet un post d'Instagram, no sabia ni com es feia. Ah. Sort que no haguessis hagut de saber com es fa, perquè és un mandra, Bueno, perquè teníem el de Manel, i clar, llavors no, ja tiraves amb això. Fent-ho, i llavors, clar, tota la part aquesta d'un individu, amb noms i cognoms, ara que estic començant a entendre també, perquè clar, hi ha moltes parts del que és ser un, diguem, artista en solitari que les vaig descobrint encara. He après tota la part del procés de fer el disc, però ara tota aquesta part que ja és com agafar i pues, això està davant d'una càmera parlant i no que no estiguin els altres tres al voltant, és curiós i també me n'adono que s'ha de tenir com una mena de seguretat i una mena d'energia diferent que amb el grup. Amb respostes que estic fent entrevistes he arribat a una imatge que m'està agradant molt, la dic molt, que és que és com que un grup de música és com que si fóssim els quatre, en aquest cas, i ens tiressin un llençol al damunt, i llavors veus com la forma dels quatre éssers humans, però no veus l'ésser humà. El que veus és aquesta forma morfa que són els quatre éssers humans. Però realment no hi ha el nom i el cognom al darrere. Manel era una cosa que no era cap dels quatre. Era Manel, que era un nom en si mateix. En aquest sentit, ara, el focus aquest de cap al nom i el cognom, jo sé que he tingut caràcter per ser jugador d'equip, i si ho he fet durant tants anys és que m'agrada i que m'hi sento còmode en aquesta estructura, i per tant ara, haver de fer la part aquesta, hòstia, és que per ser un artista en solitari hi ha una part que has de tenir, això que et dic, d'energia i de un centre de gravetat, has d'estar molt endreçat, una sèrie de coses que, bueno, ja aniré veient a veure què tal. Tot recau sobre tu. Ara sí, tot recau sobre tu. Exacte. Ara, tot i així, és com aquest canvi d'etapa, tu igualment deies, decideixo seguir fent cançons i seguir sent artista, tot i que no era la meva gran vocació des que era petit. Si ara tornem... Joc de l'oca, mort, doble vida, una altra vida, guanyes una vida, què t'hagués agradat ser? Clar, és que precisament en el disc hi ha com tres o quatre cançons que parlen d'això. No sé exactament per què, però m'ha sortit per parlar d'aquest tema de la vocació i diguem-ne, per mi, el moment aquell típic de joventut quan has de triar la carrera i quan se suposa que has de decidir què seràs quan siguis gran, per mi va ser una cosa, o sigui, va ser dels primers grans traumes. És un moment traumàtic. I mai vaig acabar d'estar còmode amb les decisions que havia pres i mai vaig acabar d'estar còmode, o sigui, no sabia massa. I després hi ha aquest element també d'atzar, no? Que vaig estudiar periodisme i la vida em va anar portant a... Doncs, no sé, vaig estar en el departament de comunicació d'editorial, després vaig coincidir amb tres paios amb els quals vam fer un grup de música i ens va anar bé d'una manera que no ens esperàvem que ens aniria bé. Llavors, hi ha aquest element d'atzar estrany que m'ha anat governant tota l'estona. A hores d'ara estic content amb les coses que he fet, però no tinc molt clar... És a dir, no tinc una vocació clara, no tinc molt clar què triaria. Potser t'hagués tocat estar aquí, si vols estudiar periodisme. Bueno, el contacte amb el periodisme, al final, encara que ho hagi estudiat, sempre ha sigut estrany. Jo sempre que he trepitjat una redacció... Clar, vaig estudiar això, però després vaig trepitjar redacció des del Departament de Comunicació Editorial, que et deia, i després arribes a un dia a l'altre a la redacció i ho estàs fent com entrevistat perquè ets cantant pop. Saps? És molt estrany. També es van sonar campanes de que hi havia col·laboracions, això, o no? Al final, no. No. T'haig de dir que a mi m'ha vingut de... No m'has demanat l'opinió, eh? No, al revés. O sigui, no m'has demanat l'opinió. Òbviament, amb qui col·laborarà? Però després, com tenir aquest nou Guillem Gisbert sense interferències per entrar en el nou projecte, a mi m'ha agradat. Saps què passa? Que aquestes coses al final sempre... Hi ha aquest toro passat, a mi també em sembla bé ara, però tant com igual hagués fet una col·laboració amb algú i hagués sigut una cosa espectacular, saps? És a dir, per mi el tema de les col·laboracions, si té sentit, hi ha una cultura de col·laboració ara que és molt diferent a quan jo tenia 20 i escaig d'anys, que
diguem-ne, aquesta cosa de l'escena, no sé, pop-rock, indie, digue-li com vulguis, ho fèiem menys. Ara m'agrada molt que es faci, m'interessa i no ho descarto, però sí que realment, si no hi veig una lògica molt clara, em sembla també un punt gratuït, i ara mateix és veritat que per un primer disc trobo que ha sigut una decisió bastant correcta el mantenir-me una mica jo, i anar veient una mica també aquest Guillem Gisbert que té un compte Spotify exactament, pues, bueno, qui serà, i llavors a partir d'aquí ja ho aniré controlant. Hi ha una cosa de diguem-ne, el que és l'artista en solitari, que és com un joc diferent, el del grup, que també l'he d'anar aprenent, he d'anar entenent, i he d'anar coneixent gent també, perquè al final pensa que el grup de música és una estructura que és necessàriament bastant tancada, vull dir, al final ets una estructura amb les parets bastant rígides i li convé en el grup de música ser així, crec. I ara jo, doncs, en l'últim any, he conegut molta més gent de la indústria, em refereixo del que havia conegut en 15 anys. Mira, per acabar aquesta entrevista, m'agradaria fer-te com unes preguntes finals relacionades amb l'amor, perquè ja ho hem dit abans, que havíem de justificar que tu estaves aquí d'alguna manera. En realitat són unes preguntes boniques, eh? Les hem fet així amb una mica de poesia. Ens agradaria saber... Anem a veure que estàs a les portes del cel, d'acord? Jo sóc Àngel Miquel, o com coi es digui l'Àngel. A mi sempre m'han dit que era Àngel Miquel, però és que no he anat a una escola de monges, llavors crec que tot això ho tinc distorsionat jo. I et pregunto que abans de marxar, quina és l'última cançó que escoltaries? Hòstia, clar, vull dir... És difícil en el teu cas. No, m'ha vingut al cap molt ràpid a Knockin' on Heaven's Door del Dylan, té sentit, no? Té molt sentit. Bueno, i a part és... Vull dir que també és adequada, encara que sigui no seria adequada. Trobo que és una molt bona cançó. Quina és la cançó? Una cosa és la cançó que tu cantaries, eh? L'altra és la cançó que et posaries per ser escoltada. Què t'agradaria que et cantés? O sigui, quan t'he contestat Knockin' on Heaven's Door, em preferia l'escoltada. A les que escoltaries. A la cantada, a la que jo cantaria. Possiblement em cantaria alguna... Perquè, clar, seria un moment una mica complicat de viure. Per tant, em cantaria alguna cosa molt per tranquil·litzar-me i per treure'm una mica d'allò, que és una cosa que faig molt sovint. Vull dir que, en general, sempre vaig cantant per... Per destensar. Sí, exacte. I, per tant, seria alguna xorrada que em fes, d'alguna manera, distreure'm de la gravetat, bueno, de la situació. I canta els seus mals espanta, literalment. Aquesta frase té moltíssima raó. Doncs moltíssimes gràcies, Guillem. Sí que, abans de marxar, jo voldria fer-te una petita confessió. T'haig de dir que m'estic morint dels nervis, mai millor dit, és a dir, morint-me en vida. Val? És una confessió. Bé, resulta, també per la gent que ens segueix des de casa, que la veritat és que hi ha gent que viu més enllà de Twitter i no té per què saber-ho, i a més, ja ho he dit més d'una vegada en aquest programa, visca la gent que viu lluny de Twitter perquè té més salut mental i segurament més anys de vida. Però resulta que en el seu moment, quan va haver els rumors de que Manel es separava, això va sorgir d'una secció i d'un programa en el que jo participava de rumors i cares conegudes catalanes, no? I l'Andrea Gómez i jo se'ns va acudir la genial idea de dir-ho, demanant que això no passés. Però ho vam dir, aquell tall es va viralitzar. Demanant que no passés... No, vam dir, ens ha arribat això, però bueno, volem que es desconfirmi. Twitter va fer la seva màgia, això es va fer molt gran, tots els mitjans van obrir amb això. La veritat és que ens ho podíem esperar, no? Vull dir, era Manel. Jordi Basté, recordo que obrim això, i al cap de poc, reacció de Manel, aturada indefinida, unes paraules que no oblidaré mai, és una culpa que hem arrossegat. I jo des d'aquest espai volia... fer una disculpa formal, tot i que també dir-te que es va sentir com un servei de país, per part nostra. No cal que et disculpis. No, jo recordo aquell dia, recordo el fet d'haver de fer és que no recordo exactament com va anar, o sigui, nosaltres vam fer un comunicat, o... sí. No recordo massa. Sí. Jo ho recordo cas, tot, però... Tot, jo, o sigui, jo el que recordo és fer l'últim concert que vam fer de la gira a Pontevedra, i nosaltres, o sigui, la nostra tàctica, que evidentment va ser un fracàs absolut, era no dir res, i llavors nosaltres en la nostra ingenuïtat pensàvem que això... Pues, bueno, també, clar, ara ho estic pensant, que en el fons, si no arriba a passar res i no arriba a haver-hi aquest cap de setmana, clar, jo ara estaria donant moltes més explicacions de les que estic donant. És que, gràcies... Igual em veu fer un favor. Molt bé, està molt bé que ho diguis, no ho volia dir jo, però... No, perquè està bé. El que et deia amb l'Andrea i jo, per no sentir-nos culpables, és segur que els hem fet un favor, ara ja no ho han d'explicar. No ens l'havíeu demanat el favor, és cert, no? Però, bé... Sí, no sé, jo realment... No, o sigui, no vam pensar que s'hi havien cap tipus de... És a dir, nosaltres sí que teníem molt clar que no volíem fer un comunicat perquè aquesta cosa... És a dir, com que tenim molt clar que tornarem a treballar junts... Mm-hmm. Bueno, que no s'acaba... Aturada indefinida, és que clar... Sí, el que passa és que aturada indefinida... Era raro, d'entendre, no, va costar. Són termes que són horrorosos, però com ho expliques? Vull dir, si vas a un lloc... No anàvem a anar a una entrevista a parlar d'aquest tema. Llavors, quan ho... Diguem... Com que no sabíem com explicar-ho, però la separació era massa agressiva, perquè a més sabíem que tornem a treballar junts i per tant, com, bueno, no diguem res.
i amb naturalitat. Però clar, igualment, si, com a màxim, tot això que has pogut arribar fins que jo de cop hagués dit que feia un disco. Per tant, bueno, és igual, d'una manera o altra, al final és igual. Estic no, contenta, al final, si estàs aquí. És que ens hem perdonat. Tenies dret a enfadar-te una mica, però m'has perdonat, tinc el perdó. Gràcies, ja puc anar al cel. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Guillem, per aquesta conversa i per haver passat per la torre, i torna quan vulguis. Moltes gràcies. I a tu també, ens veiem la setmana que ve.